el grup Iulaterm i l'Escola de Barcelona. El grup de recerca Iulaterm, Lèxic i Tecnologia va ser fundat per Maria Teresa Cabré l'any 1994 i des de l'any 2001 té la consideració de grup de recerca consolidat. El grup forma part de l'Institut de Lingüística Aplicada, és a dir, l'IULA, de la Universitat Pompeu Fabra. Actualment, el grup està compost per més d'una vintena d'investigadors i investigadores i la seva activitat s'organitza en les línies de recerca següents: terminologia, neologia, lexicografia, comunicació especialitzada, variació i canvi del lèxic, tecnologies del llenguatge, lingüística computacional, multilingüisme i accessibilitat i equitat de la informació. Per a més informació sobre el grup, com ara els membres, els projectes, les activitats, pots consultar-ne al web. El grup Iulaterm és reconegut internacionalment per la seva recerca en diversos àmbits del lèxic i el discurs, és a dir, terminologia, neologia i tecnologia, i destaca especialment la seva contribució al desenvolupament d'una nova teoria de la terminologia. I és que, des de la seva creació, el grup va aplegar un equip sòlid de joves investigadors i investigadores amb interès en aquesta disciplina que, sota el lideratge de Maria Teresa Cabré, van constituir l'anomenada Escola de Barcelona. Els precedents, la terminologia catalana a finals del segle XX. Si ens situem en la Catalunya de finals del segle XX, constatem com el privilegiat entorn sociolingüístic i político-econòmic d'aquell moment va afavorir el sorgiment d'aquest nucli d'acadèmiques i acadèmics amb interès en la terminologia, que, sota el lideratge de Maria Teresa Cabré, van contribuir a crear un nou enfocament en l'estudi d'aquesta disciplina. Cal recordar, però, el paper actiu que ja tenia la terminologia catalana en períodes anteriors. Així, malgrat que després de la Guerra Civil, amb la prohibició de l'ús públic del català, s'estroncava la línia de publicacions especialitzades encetada al principi del segle XX, l'activitat terminològica catalana no es va aturar del tot. I això gràcies a la tenacitat de persones de l'àmbit de la ciència i de l'enginyeria que van continuar escrivint els seus textos en català i publicant en canals clandestins de poca difusió. En aquest sentit, no oblidem que més tard, en la darrera etapa del període franquista, van començar a aparèixer vocabularis catalans a diverses matèries i es va publicar la Gran Enciclopèdia Catalana, que va tenir una gran repercussió en la fixació de la terminologia especialitzada. És en aquest context que l'any 1984 l'Institut d'Estudis Catalans i la Generalitat de Catalunya encarreguen a Maria Teresa Cabré, com a experta en lexicologia, la creació del Termcat, el Centre de Normalització de la Terminologia Catalana, que havia d'assegurar la disponibilitat de termes en aquesta llengua. I és a partir de la pràctica diària d'elaboració de vocabularis i de normalització de termes, i gràcies a la seva formació lingüística i lexicològica, que Cabré es planteja la necessitat de reformular el paradigma teòric de la terminologia. D'aquest període d'organització de la terminologia catalana se'n deriva el seu primer llibre, La terminologia, teoria, mètodes i aplicacions, que s'ha traduït al castellà, anglès i francès, en el qual la mateixa autora, amb una mirada retrospectiva, ha reconegut que hi havia certes contradiccions entre la teoria i la pràctica. La creació de l'IULA i Iulaterm. Una altra dada important per entendre el sorgiment d'un nucli de pensament teòric en terminologia a Barcelona, d'influència internacional, és la creació el 1994, a càrrec també de la doctora Cabré, del primer Institut Universitari de Lingüística Aplicada de l'Estat espanyol. És en el si d'aquest institut de recerca que es comencen a elaborar treballs i tesis doctorals sobre terminologia, des d'una perspectiva lingüística i comunicativa. Aquests treballs, basats en la teoria comunicativa de la terminologia, en tracten diversos aspectes complementaris que ajudaran a configurar el conglomerat teòric de l'Escola de Barcelona. A més, aquest mateix grup de professorat jove, tutelat per la doctora Cabré, comença a impartir classes de terminologia i traducció especialitzada a la Facultat de Traducció i Interpretació de la Universitat Pompeu Fabra i més tard també als Estudis d'Arts i Humanitats de la Universitat Oberta de Catalunya. Per tant, formen en terminologia les futures persones expertes en mediació lingüística que gestionaran, traduiran, revisaran o escriuran textos especialitzats. Aquest escenari professional de la mediació és molt diferent i més ampli que l'escenari que guiava el desenvolupament de la teoria general de la terminologia. De manera que les necessitats terminològiques pròpies de la mediació lingüística, que són de caràcter més lingüístic, comunicatiu i sociolingüístic, també afavoriran la reflexió i la crítica teòrica dels fonaments de la terminologia busteriana. En definitiva, a Barcelona, Maria Teresa Cabré i alguns membres del grup Iulaterm de la UPF trobaran l'ambient propici per establir un nou marc teòric que més endavant es coneixerà com a teoria comunicativa de la terminologia. La teoria comunicativa de la terminologia i el grup Iulaterm avui dia.
La teoria comunicativa de la terminologia, és a dir, la TCT, és la denominació amb què es difon la perspectiva lingüística d'estudi de la terminologia formulada per Cabré i desenvolupada per l'Escola de Barcelona en el si del grup Iulaterm. La TCT es defineix com una teoria lingüística de les unitats terminològiques que fa convergir l'enfocament cognitiu amb el comunicatiu i supera el reduccionisme de la teoria general de la terminologia. Concep els termes comunitats dinàmiques amb una triple dimensió, lingüística, cognitiva i sociocomunicativa. Elimina la divisió entre unitats lèxiques generals i unitats terminològiques i considera aquestes darreres comunitats lèxiques generals que adquireixen un valor terminològic d'acord amb la situació d'ús. Actualment, la TCT continua sent la base de la recerca i de la formació dut a terme des del grup Iulaterm. Destaca la gran capacitat formativa del grup, tant per les tesis doctorals dirigides, la formació en terminologia i neologia en graus i màsters diversos, com també en centres estrangers, especialment a Amèrica Llatina, i l'impuls i la gestió de programes de formació propis, com les diverses activitats d'estiu, escola i simposi internacionals d'estiu de terminologia, que han donat lloc a l'actual màster online de terminologia. A continuació, pots consultar 3 referències d'especialistes de l'àmbit. Per a més informació sobre temes relacionats, consulta la càpsula 5.